Vaig a contar-vos un conte molt especial. Es diu Julieta va a una exposició. Espero que vos agrade. Avui, Julieta, una xiqueta de 4 anys, està molt entretinguda. Juga a pescar a la seva habitació. Visca! Un altre! Crida ben contenta. Li encanta capturar tots els peixos de colors. De sobte, la mare entra a buscar-la. Julieta, vols vindre amb mi a una exposició? A una què? A una exposició. És un lloc on hi ha dibuixos de totes les mides i tonalitats. Clar que sí! Una estoneta més tard, mare i filla arriben a una casa de pedra, antiga i preciosa, on troben un rètol que diu Exposició d'Anna Ros. Quan entren, Julieta obre els ulls. Quin colorit! Quines pintures i quins llums més brillants! La primera sala té per les parets dibuixos de paisatges plens de colors, ben diferents, que la mare li descriu. Blau cel, verd oliva, rosa maquillatge, roig carmesí, blanc trencat, marró xocolata, blau elèctric, gris perla, taronja coral, rosa fúcsia, groc mostassa, verd poma, morat pruna, blau turquesa. Julieta es queda meravellada. De sobte, una oloreta dolça li crida l'atenció i veu, en un racó de la cambra, una taula amb un plat ple de rotllets de colors. Quina bona pinta tenen! Mentre la mare parla amb una dona alta amb ulleres, Julieta s'hi acosta amb prudència i n'agafa un parell. Quan entra a la sala del costat, tots els colors vius han desaparegut i es troba envoltada de quadres d'animals pintats només en blancs i negres. Hi ha un goril·la albí, 2 ovelles, 3 pingüins, 4 ossos panda, 5 corbs, 6 vaques, 7 zebres, 8 gossos dàlmata, 9 escarabats banyuts, 10 formigues. I, com abans, sent una oloreta que l'atrau sense remei. I Julieta camina cap a un gatret on hi troba unes galetes de nata i xocolata que la fan salivar. Per últim, arriba a una altra estança i es troba envoltada de cares que la miren. N'hi ha de primes, de més redonetes, de llargues, de blanques, de rosades, de groguenques, de marrons, amb colorets vermells, amb els ulls allargats, amb ulleres, amb bigot, amb els cabells curts, negres, rossos, llargs, rinxolats, pels rojos. A Julieta li fa tanta gràcia que comença a riure amb ganes. Però una suau aroma a vainilla, mel i canyella sembla cridar-la i, sigilosament, s'acosta a un banquet on, aquesta vegada, hi troba una coca enorme amb un tel de sucre del llustre que, segur, li deixarà una cara de pallasseta ben divertida. Per fi, torna a la primera sala, on la mare continua parlant amb aquella xica tan alta. Les dues la reben somrients i Julieta pregunta estirant la faldilla de la mare. Que tot això, qui l'ha fet? Jo, li respon Anna Ros amb orgull al temps que es pega un colpet al pit. Doncs està boníssim. De coca me n'he menjat 2 trossos. Diu Julieta amb els ulls brillants mentre Anna i la mare esclaten en una carcallada. Espero que vos hagi agradat. Fins al pròxim conte.